El desconcert de David Checa. 14 minuts per arribar a les 9 de la nit. Hola, David Checa. En aquesta secció d'avui, a més que conèixer l'artista, m'he conegut a mi mateix, Josep. Què dius? És molt fort això que dius, Sí, avui anem al desconcert de Dua Lipa. La coneixies, Dua Lipa o alguna cosa? No, o sigui, de fet, quan em vas dir, perquè tu, això m'ho dius tu, jo Sí. no puc escollir aquí els artistes que vinc a dir perquè no sabria què en fer, perquè Exacte. no conec a ningú. Jo em pensava que era pel nom em pensava que era una actriu de cine per adults, saps el que et vull dir? Clar, el nom és una mica difús. T'he de dir, el procés de creació que jo faig per aquesta secció... A veure, explica'm perquè m'interessa molt. Sí, bàsicament fico al YouTube 20 coses que no sabia sobre i fico... Li vaig agafar molta ràbia. Sí, no et va agradar, Dua Lipa? Molta ràbia perquè des del primer moment la noia que li ficava veu a aquest vídeo la posava com una gran estrella guapíssima, no sé què, no sé quantos, i els vídeos que s'anaven posant d'ella era com, saps aquella gent que fa històries a Instagram fent-se la guapa? Sí, massa perfecta. Ho odio molt. O sigui, tu pots ser guapo, però fer-te el guapo... Clar, o sigui, aquella gent que sembla que sui colònia. Clar. Vaig donar-li una segona oportunitat i primer vaig veure que havia fet una cover guapíssima d'Arctic Monkeys, que és el meu grup preferit ever. Després vaig escoltar que va cantar amb aquell que em vas dir que havia mort, l'Elton John. Elton John, que no està mort. No està mort? No, és John Lennon el que ha mort, ho vaig dir la setmana passada. El seu germà o...? No, jo crec que no són família. Després vaig veure que té una veu espectacular i a més molt característica, però en plan guai, saps? No característica lletja. No com jo, que faig una mica de tírria, saps? Sí, no, això és veritat, David. Vaig descobrir també que era originària de Kosovo. I atenció, perquè Kosovo es va declarar independència unilateralment el 2008. Per tant, Dua Lipa és independentista i possiblement amiga de Puigdemont. Segur, tot apunta que sí. Després vaig descobrir que va treballar de cambrera. Això està molt guai perquè sap la diferència entre un cafè llarg i un americà. Això és superimportant. Tu saps la diferència entre un cafè llarg i un americà? No del tot. Bueno, doncs un és un cafè i l'altre és una nacionalitat. Sí. Dua Lipa és el seu nom real, tio! Sí, t'ho juro, no és un nom artístic amb el que fa apologia a una doble llapada, no. És de real name. És que el pitjor és que em vas dir. Jo pensava que Dua Lipa, m'ho vas dir per WhatsApp, pensava que Dua Lipa significava doble llapada. Amb tot això vaig fer una sessió profunda de mindfulness. Està molt de moda ara. Sí, i vaig mirar dins meu i vaig descobrir per què realment li havia agafat aquesta ràbia. Si Dua Lipa fos catalana o jo sapigués anglès, vale. Dua Lipa ja m'hagués rebutjat. Sí, no, i tant. És la típica persona que es rebutja. Clar, guapa, simpàtica, interessant, no sé, jo què li ofereixo? Res, no pots oferir res. Una plantilla del FIFA amb 95 de mitja? Què li puc oferir jo? Li fiquem nota a Dua Lipa? Un 4,9. 4,9? Home, és l'última, eh? Sí, no, a més... No t'ha agradat? És el 4,9. Sí, tio, però m'ha rebutjat. Joder, no, això no es fa, t'ha rebutjat dins teu, David. Sí, però això no es fa, ni dins ni fora. Ha fet que plogui el meu cor. 4,9 perquè t'ha rebutjat. Vale. Doncs mira, fica última i a més penúltim Raúl Alejandro, amb un 6. Sí, correcte. Vas ficar-li més nota a Raúl Alejandro. Sí. Bueno, David Checa, gràcies al descansar d'avui. Estàs al backstage